El meu nom és Jordi Suil Subirà. Jo vaig néixer al Pont de Suert. Visc a Gotarta quan visc a l'Alta Ribagorça des de fa uns anys. Soc professor, soc doctor en Filologia Catalana i m'he dedicat durant un temps a l'estudi de, entre altres coses, la toponímia i també les formes dialectals del ribagorçà i també l'aranès i altres varietats veïnes. He tingut des de sempre un interès per la toponímia i per la llengua de l'àrea de l'Alta Ribagorça i en el cas d'aquesta àrea que és veïna al meu poble, que és la de l'Ill-Castell, d'alguna manera puc combinar tot aquest interès per la llengua i també pel territori a través de la toponímia. I això es concreta en un projecte de recull de coneixement lligat a la toponímia, que es basa en reculls toponomàstics anteriors, però també fent treball de camp, recollint una mica el coneixement i la memòria que va lligada al territori a través dels topònims i projectant-la en la cartografia de manera que tinguem un mitjà per resocialitzar aquest coneixement del territori que s'està perdent perquè estem en una àrea en procés pràcticament de despoblament total. Us animo que descobriu l'Alta Ribagorça, un país per caminar.